Badalona. Província Barcelona. Comarca Barcelonès. Població 223.166 habitants. Destacat. Badalona, el tercer municipi més gran de Catalunya en població, ha estat històricament una terra d'acollida que ha sabut conservar el seu encant de vila sense renunciar al seu esperit de ciutat. Passejant pel nucli antic, al dalt de la vila, descobrim joies arquitectòniques com l'església romànica de Santa Maria, a Torre Vella o la casa Jaume Botey. I carrers de l'època medieval i d'estil gòtic com el carrer de la Costa, que ens obren camí cap a la façana marítima, el Baixa Mar. Un dels tresors més ben guardats de la vila del Pont del Petroli i de l'Anís del Mono. Imprescindible. Visitar el monestir de Sant Jeroni de la Murtra. Descobrir l'antiga Bètula romana. Pujar al poblat ibèric de Baitolo. Gaudir de les platges a l'estiu. Veure la cremada del dimoni. Festa Major, el 14 i 15 d'agost. Festes de maig al voltant del 10 de maig, vigília de Sant Anastasi. Té la Llar de Persones Sordes de Badalona, fundada l'any 1974.